ASMR. Feia molt de temps que no feia un vídeo. Em sap molt de greu perquè algú de vosaltres un cop em va comentar que si faria vídeos properament, i la meva idea en un principi era que sí, però aquests últims 2 anys se m'ha complicat molt la cosa i la veritat és que no sabia si continuaria o no, però aquí estic i la veritat és que sí que continuaré. Seguiré fent vídeos perquè la novetat és que seguiré fent vídeos, i també l'altra és que no sé si ho havia definit així, però m'agrada que sigui un espai de lectura d'ASMR més que d'altres coses que he anat fent al principi de tot el canal, que era d'objectes i de diferents coses que havia anat explorant de l'ASMR, i potser les incorporo, però sempre en l'àmbit de la lectura. Doncs bé, us volia també comentar que com han passat ja bastants mesos, i diria fins i tot crec que un any des que vaig publicar l'últim vídeo, doncs aquí us porto una varietat de llibres. Alguns són en castellà i altres en català, perquè no els llegiré tots aquest cop, però sí que m'agradaria parlar-vos sobre les diferents seccions de la vida o actituds que tenim davant d'un llibre. A veure si m'explico. A vegades, no sé si t'ha passat algun cop que agafes un llibre i en un principi, per exemple, t'il·lusiones molt i tens moltes ganes de llegir-lo, però arriba un moment en què has de fer moltes coses en el teu dia a dia i aquest llibre el deixes de banda. Després te n'oblides i ja no hi penses més, i el tens arraconat a l'escriptori o a la taula de nit pensant que el llegiràs aquella nit, i aquella nit mai arriba. Aleshores, això a mi m'ha passat i m'agrada molt llegir, però hi ha hagut èpoques en les que he llegit menys o que no he llegit gens, i no passa res. Però una altra de les novetats, i pel fet de que no he estat aquí fent vídeos d'ASMR com abans, és que durant el Covid tenia molt de temps, i després també bastant, però vaig començar una nova feina que era de jornada completa i anava bastant estressada i tot era nou, i no trobava mai un moment per relaxar-me a fer un ASMR, perquè sempre els feia a la nit, i també perquè els moments en els que tenia lliures els passava amb la meva família o els meus amics, però sempre pensava en fer un ASMR. Sempre en algun moment deia, ostres, aquell canal que tenia d'ASMR, potser hauria de fer un vídeo. I algunes vegades mai m'he borrat la compte d'Instagram. Algun cop hi he anat perquè passa que a Instagram, quan tens una compte per l'algoritme, tu si has seguit comptes d'escriptura o de llengua i literatura, després et surten moltes inspiracions d'això. Us recomano que si teniu diverses comptes a Instagram va molt bé per això dels algoritmes, perquè si busqueu gustos concrets, aquella compte, per exemple, la de l'ASMR, jo la faig servir per literatura. Tinc una altra compte que, per exemple, la faig servir per aprendre anglès, i una altra que la faig servir per, ara ja no, per sort,
sort no, però per ara que m'he recordat, però tenia una per aprendre xinès, perquè estic aprenent xinès, o intentava, i ara tampoc tinc temps, però a poc no tinc pressa i vull fer-ho quan realment em vingui de gust i digui ara és un bon moment per començar. Com per exemple, avui aquesta nit m'ha sortit fer un vídeo extra que no esperava fer, perquè ja tenia moltíssimes i moltíssimes ganes de parlar amb vosaltres sobre la lectura. Doncs bé, aquest any he canviat de feina i m'he replantejat moltes altres coses de la meva vida, com per exemple el temps de lectura. Treballo dins del món dels llibres ara i em fa molta il·lusió compartir-ho amb vosaltres perquè no pensava que tindria aquesta oportunitat i bé, m'ha tocat aquest any i ho estic gaudint moltíssim. Aleshores he volgut fer més temps per llegir perquè dins del món dels llibres fa falta gent que llegeixi llibres i si jo no llegeixo i treballo, com puc fer que els altres vulguin llegir? No. És difícil trobar temps de llegir quan competim constantment amb les xarxes socials que el que volen és el nostre temps. I sé que això sona molt redundant i molt clixé, però és veritat. Competeixen ja no per altres coses com antigament de les visites o els likes o fins i tot els diners. Competeixen pel teu temps. Ara mateix tots volen que passis temps a les plataformes. Aleshores els llibres, com que no poden parlar, com no poden pressionar, ens oblidem d'ells. Aleshores som nosaltres el que ens hem de recordar i de pressionar-nos a llegir. I diràs, i per què vull llegir? Doncs llegir t'obre tantes portes. A mi, més que obrir-me, també m'ha ajudat a acceptar la mort, a no sentir-me sola, a sentir que hi ha tantes vides diferents, tants mons, tantes aventures, tants personatges, tan ficticis com reals, que necessiten ser escoltats i ser llegits. I em meravella tant poder connectar amb tantes històries diferents que per això estic lluitant molt en aquest sentit per trobar temps per llegir. Aleshores el que faig molt ara, m'he aficionat a quan estic en el transport sempre m'enduc un llibre que sigui petit i quan estic a casa abans d'anar a dormir sempre m'obligo a llegir una miqueta al llit i quan faig això després potser puc llegir-me 40 pàgines abans d'anar a dormir i desconnecto el mòbil i em va genial i em sento molt bé. Sento com que estic omplint la meva ànima ple d'experiències que no tindria d'altra manera que no fos llegint. I a més el temps, el ritme el poses tu, no el posa els minuts d'un vídeo curt d'Instagram o d'altres xarxes. És molt estressant a vegades quan estàs veient una cosa i de seguida se't desapareix i veus una altra. En la lectura tot té un temps.
i no tots els llibres han de tenir categories. Jo trobo, des de la meva opinió personal, que a vegades les categories confonen, perquè qui t'ha de dir que un llibre d'autoajuda no pot ser una novel·la? Evidentment s'han de fer categories i gèneres, ho entenc, però a vegades em qüestiono també si el tipus de gènere en el que està qualificat un llibre fa que estiguis més disposat o no a llegir aquell llibre. És com jutjar d'alguna forma el contingut del llibre d'una manera tan sintètica, tan ràpida, que fa por. Però bé, aquest llibre d'aquí és La Conjura de la Niebla, de la Ángela Avanzasa, i no me l'he acabat. Com podeu veure aquí, estic a la meitat, però porto així mig any, perquè no me'l estava llegint per un curs que he fet de literatura, perquè també estic estudiant online per poder entendre més la indústria dels llibres. I aleshores em vaig comprar el llibre en físic per fer com una espècie d'exercici final de treball de classe. No ho demanaven, però a mi el que m'agrada molt dels llibres és que és notar el pes del llibre. I res, us volia llegir que parla sobre la desaparició d'un adolescent que sacseja la petita localització de la illa de Cruces. Parla d'un cas en el que no se sap exactament què ha passat i que està connectat amb la desaparició de la germana de la seva mare, la seva tia Melissa, un misteri de fa 30 anys en el que una dona ingressada en un psiquiàtric i un vell. És una escriptora que crec que és bastant reconeguda i el llibre és de el segell Suma. I bé, d'aquí el que us puc dir és que la lletra és bastant gran, o és normal, però és fàcil de llegir, és molt fàcil perquè té molt de diàleg i no té un llenguatge molt enrevessat. Us volia parlar d'un llibre que es diu Coworking, que és el Francesc Miralles. No m'he llegit encara, és a tapa dura. Aleshores, quan m'hagi acabat Torturades, passaré a Coworking i a llegir-me també tot
mica, és molt moderna. En el curs que vaig fer, que bé, si voleu ja us parlaré d'un altre dia, perquè us puc dir quin curs puc fer, o sigui, quin curs faig, que és el de cursiva, que no sé si el coneixeu. I si voleu saber més ja m'escriviu i jo no tinc cap problema en donar-vos la meva opinió. La veritat és que m'agrada força i estic aprenent moltes coses i el primer curs, que va ser com a l'octubre o així, crec que va començar, doncs parlaven de les portades i dels dissenys i de la importància que és ressaltar un llibre, ja no pel simple fet del seu contingut sigui bo, sinó perquè quan estigui a una estanteria destaqui, i què millor que destaqui amb un color fosforescent, perquè de fet ara moltes de les portades que estan de moda i que són per adolescents o que són així molt llampants són fetes per que cridin molt l'atenció. Aleshores els gràfics són molt importants i a més ha de ser tant pel lloc que ressalti com per la portada, i aquesta portada la veritat és que ressalta moltíssim. I m'he llegit una miqueta, només una miqueta, perquè no me'n podia estar, encara que no segueixi l'ordre de lectura que vull fer dels llibres que us he dit, però bé, és un llibre que a més m'agrada molt per això de la tapadura i perquè dins la lletra també m'encanta, està molt ordenat, molt separat, és relaxant. Sé que és un llibre que podré portar-me quan me'n vagi al poble i podré llegir-me amb tranquil·litat, i a més és que sempre em fa il·lusió tenir un llibre en el que ja només de mirar-lo digui l'estic llegint, és aquest el llibre que m'estic llegint. Aquest color a més m'agrada moltíssim el taronja. Després, aquest llibre és la segona part de... ara no me'n recordaré del nom. Ai, ja m'he recordat El nombre del viento. Doncs m'he llegit El nombre del viento i m'estava llegint aquest llibre que, com podeu veure, m'he llegit fins tot això d'aquí, però no m'he llegit això. I sincerament el primer llibre em va encantar al principi molt, i un llibre a vegades costa molt d'agafar-li el punt a l'inici i després agrada, no? Però en aquest cas és diferent. A mi no, justament crec que el que més em va agradar del llibre va ser el fet que el Quoth anava a la universitat o volia anar a la universitat i era com un savi en el cos d'un nen petit i que a més s'havia fet a si mateix, o d'alguna manera havia estat tan espavilat i havia tingut la sort de caure en mans d'un com es diu, d'un arcano que li ensenyava aquells exercicis com la pedra, el joc de la pedra, que havia de com recordar-la a la seva ment i amagar-la dins del seu cap, i després no trobava la pedra dins el seu cap. No sé si m'explico pels que no s'hagin llegit el llibre, però era tan interessant perquè barrejava com tota la part de l'alquímia i màgia, però que no era màgia, sinó que eren coses a nivell filosòfiques i mentals que fins i tot deixant de ser fictícies podien ser treballades com a exercicis mentals. I doncs jo em vaig llegir el primer llibre i després no em va agradar gens la noia, no em va agradar gaire. La Diana crec que es diu, o Diana, vés a saber, ho he dit en anglès perquè
és anglès, i me l'he imaginat el nom com Diane, però és com que va canviant de noms aquesta tia, i és la tia a la que el prota està enamorat. Perdoneu si us faig spoiler, però en veritat tampoc és tan spoiler perquè parla sobre que s'enamora d'una tia, però bé, no m'agrada gaire la forma com una persona, el protagonista tan espavilat que és tan tonto en l'amor. Em fa molta ràbia, la veritat, i no m'agrada molt com la personalitat de la noia, no m'agrada gens en els dos llibres, i en aquest aquí me'l vaig agafar perquè un cop em vaig acabar el primer vaig dir vale, me'l llegiré tot seguit i així realment podré jutjar jo mateixa si m'agrada la història. Però em va pillar després en què començava una nova feina i no vaig poder seguir amb el llibre i el tenia a la tauleta de nit constantment sense ser llegit, i no sé si aquest llibre potser si m'agafa una dèria a l'estiu me l'emporti i me l'acabi llegint. Aquest llibre, el que si més no m'encanta és la portada. Vaig forrar el llibre perquè m'agrada molt forrar els llibres de butxaca, bàsicament perquè me'ls faig meus i a més els protegeixo. No m'agrada que les puntes dels llibres quedin arrugats o quedin despuntats i s'obri com la línia aquesta línia aquí com que s'obri. No m'agrada gens d'un llibre, són manies que tinc, i m'agrada molt que les pàgines siguin fines, que siguin tan econòmiques. M'agrada molt, encara que la lletra sigui petita. M'he acostumat tant a aquest tipus de lletra que en la que llegeixo aquesta petita lletra és com que de seguida entro dins aquest món. És com de tan minúscula que és la lletra, és com més concentració necessito i aleshores més me'n vaig cap a aquell món. Una cosa molt bona d'aquests llibres, d'aquests com el del Patrick Rothfuss, és que en moments en els que la teva realitat no t'interessa gaire o no passa res emocionant o no tens ganes de veure el teu dia a dia, o per dir-ho d'una manera t'agradaria conèixer un món totalment com el del Senyor de los Anillos, aquest és el teu llibre. És com que desapareixes realment del mapa de la realitat. Et descriu tant i tan bé el món, amb tots els nivells, totes les capes, tot l'argot que fan servir, les petites característiques com les assignatures, els professors, tota la connexió amb els passadissos, els llocs, les excursions. És com que tens un món tan gran que quan llegeixes desapareix el teu per l'estona que estàs llegint aquest llibre, i la veritat és que és molt bo per això. Però ja us dic, a mi la història d'amor em sobra moltíssim, i després aquí tinc aquest llibre que me'l vull llegir, i aquest és el que em llegiré ara, aquests dies. Es diu Torturades i és un llibre que ara està a les llibreries i està a tot arreu, i la veritat és que és un llibre més de crònica periodística, i jo no sóc de llegir cròniques periodístiques, la veritat, però és un tema que he vist córrer molt a les xarxes, a més que s'està donant veu a totes les dones que van ser torturades a Via Laietana, a la comissaria policial que hi ha a Via Laietana 43, i són
tot un recull de testimonis en els que parlen de les seves tortures, del que van patir allà en diferents anys i diferents contextos, però tots sent dones. I la veritat és que com que desconeixia i que ha passat aquí a Barcelona i hi ha un cas bastant actual, i la veritat és que no sóc de llegir aquestes coses, però perquè no les he tingut tan a l'abast com ara que treballo també en el sector dels llibres, i dic, ostres, haig de llegir també altres gèneres. No pot ser. Ha arribat un punt en el que em ve de gust ser obrir-me pas a altres gèneres que no només sigui la ficció o no només siguin llibres així ràpides per passar el temps. També vull conèixer parts més de nivell polític, social, cultural, històric. Crec que tota la mena de llibres que llegeixis i que formin part de la vida real també t'aporten moltíssim, moltíssim. I jo no he viscut tant tot el tema de les manifestacions en aquestes èpoques en les quals portaven a les dones, bueno, amb moltes més persones, no només dones, però a la comissaria. Tenia ganes de veure què és el que els hi ha passat. Com a negre, una cosa bona que té és que m'agrada molt la secció, sobretot aquesta que tenen d'espores, perquè fan llibres que, a part de ser llibres, són eines de culturització, eines de consciència i crítica social catalana, de saber què és el que està passant aquí. Cada capítol que hi ha aquí és un capítol en el qual es parla d'una dona diferent. I la veritat és que el tipus de lletra, almenys a mi, em surt bastant, que serà fàcil de llegir. Quan el poder se situa més enllà dels marges de la llei, els cossos de les dones es converteixen en la diana perfecta per a la demostració de la força, la violència i la crueltat de l'Estat. Torturades, via Laietana 43, 22 dones testimonis del terror. I aquí parla del primer cas, que és el de la Xènia, i és que de veritat no sé què passa, però amb mi no puc llegir-vos aquest llibre. Penso que ha de ser una cosa íntima de vosaltres, d'indagar en el passat i de dir i de fer una reflexió. Aleshores, aquest llibre no faré ASMR mai, perquè aquest llibre us l'heu de llegir per vosaltres, amb soledat. Així doncs, la diferència ja, finalment, aniré amb Seré el teu mirall. Aquest llibre m'encanta. La portada és preciosa. M'agrada aquest contrast que han fet de la nit, o una mica d'aquesta part més fosca i d'aquesta llum groga que al final acaba il·luminant el personatge, però que és un
personatge que és una mica fosc, està entre la línia de la llum i de la foscor, i no sé si ho veieu bé. Aquest llibre l'he viscut amb una intensitat de reflexions, de pensaments, d'introspecció increïble. De veritat que és un llibre que m'ha emocionat moltíssim, i m'ha emocionat també per una part personal, perquè el meu pare era únic, però aquí en aquesta història me l'ha recordat el meu pare, perquè per l'essència de conèixer també Barcelona, de conèixer a Barcelona i estimar-la, i el meu pare l'estimava i s'ho sabia tot, i també la criticava per la lletjor que a vegades transmetia amb aquests edificis tan lletjos moderns que fan al costat d'un edifici, d'un bloc modernista preciós, i al costat li posen un edifici molt cutre i modern per guanyar pasta, i és realment escarós de veure. I el meu pare ho criticava, igual que criticava els lletreros en anglès, perquè deia, si estem a Barcelona, per què ho posem en anglès? Tu te'n vas a Alemanya, te'n vas a un altre lloc, i els lletreros estan amb l'idioma que tenen. Aquí el meu pare sempre m'ho havia dit, i jo també ara ho penso, i és que tenim complexe d'inferioritat, no a nivell personal, però a nivell de societat una mica, perquè sempre anem a remor del que fan els de fora i a contactar la gent de fora, i no veiem que ens estem degradant a nosaltres com a societat de cultura. La nostra cultura l'estem perdent, perquè estem perdent la nostra identitat. Amb tanta globalització hem fet que es perdin molts detalls, molts tresors de la cultura catalana. I no sóc nacionalista, no sóc patriarca, no sóc d'aquestes coses, però sí que de ben segur que quan llegiu aquesta història crec que entendreu que la Barcelona la construïm nosaltres, i és algo que aquest llibre m'ha ensenyat. I és un llibre que a més ha guanyat el Premi Santa Eulàlia d'aquest any, i de novel·la de Barcelona, que de fet Com a Negra a Fora Edicions, i el va presentar al Teatre Romea, i la vaig anar a veure a la presentació i va ser preciosa, perquè Lluís Anton Baulenas, que és l'autor del llibre, ha fet bastantes traduccions d'obres de teatre i està ficat en el món del teatre, i ell actuava com el protagonista d'aquesta història, el Jaume Pedrol, i era increïble la seva actuació i la de tots els presents d'allà. Era gent que, increïble, de veritat que se't posava la pell de gallina quan els senties llegir, recitar fragments de llibre, o quan actuaven a la segona presentació del Teatre Romea, una de les escenes en les quals no us faré spoiler, però que és una meravella, de veritat. No sé si està a YouTube o a un altre lloc, però és una història policíaca, podria dir, o més ben dit com de redempció, però que té molta acció. He fet una rima. Té molta acció i té molt de nostàlgia, i d'estar enfadat amb un mateix, i d'estar trist, enfadat, de no saber el perquè de la teva existència. Jo en alguns moments m'he preguntat per què existeixo, quina és la finalitat de la meva vida,
coses. Però aquest dolor del seu millor amic en alguna manera a mi també em recorda l'amor de perdre algú i de voler demanar perdó però no saber com aquella persona que ha mort. I és que de veritat aquesta història és boníssima, m'ha fet sentir molt més a prop de la vida i de la Barcelona que cada dia he caminat durant 22 anys de la meva vida, perquè jo crec que vaig venir aquí cap als 3 o els 2 anys, i porto tota la meva vida a Barcelona, i al llegir aquest llibre l'he descobert d'una altra manera, l'he vist d'una altra manera, i de veritat que aprendreu molt d'aquesta Barcelona que parla de post dels Jocs Olímpics, però és com aprendre a com hem sigut com a societat, i és molt relaxant veure-ho en una novel·la perquè no ho veus com forçosament, sinó que realment empatitzes amb els personatges i amb la ciutat com un personatge més d'aquesta història, i és de veritat que és una història que m'encanta. I us puc llegir algunes coses que m'han agradat molt del llibre, frases com: el temps és com una malura que fa caure les capes de l'existència com si fossin crostres. Saps que has fet una feina, saps que un teu mort va viure, saps que un teu gran amor va existir, te'n recordes, però les vivències que sempre havíem considerat com irrepetibles, esplendoroses amb el temps, acaba sent com si les hagués viscudes algú altre, es tornen esmorteïdes, esvaïdes, i les crostes de la vida passada s'acaben de ressecar, es desprenen, esdevenen pols i desapareixen. El temps, gran piconador de l'existència, i la memòria. No sé si vosaltres ho feu mai, això de posar com notes. Jo n'he fet unes quantes perquè no m'agrada massa subratllar els llibres amb llapis o doblegar pàgines, no m'agrada gens, però sí que a vegades em passa que tinc por de no saber trobar allò que emocionalment m'he sentit tan identificada i que m'ha fet tant dolor o m'ha fet sentir tantes coses juntes, i tinc ganes d'apuntar-m'ho. M'encanta, perquè així, si en algun moment penso que tinc la necessitat de trobar-me amb mi mateixa, sé que em seré el teu mirall. Quan trobi una de les notes aquestes em retrobaré una mica més amb mi. És com si en un mirall trencat jo pogués trobar les petites peces que configuren aquest mirall, retrobant-me amb aquestes petites notes. I això em passa amb bastants llibres, i la veritat és que va molt bé tenir com notes. A mi aquests pòsits me'ls vaig comprar fa temps, no tinc de més colors i no segueixo cap mena de això de els taronges són per frases de no sé què, o els blancs d'un altre, no, els he combinat així per estètica, perquè queden més macos i perquè m'agrada que sigui colorit, però no tenia més colors, així que em quedo amb taronges, grocs, color beix i un blau
vaig fer servir a gruixut perquè era un paràgraf bastant gros, que és el que us he llegit ara. Ara, mireu. Ui. Així sonen els pòst-its. Sí, m'agraden les olors dels llibres amb un e-book o amb algo digital. Jo no podria olorar els llibres d'aquesta manera. És molt friqui, ho sé. La contradicció s'aguanta perquè la vida és curta i de seguida s'arriba al final. Per això n'hi ha que podem viure sabent que la vida no té sentit i que, si en té, només tu li pots donar. A més, les coses són molt diferents quan les vius que no pas quan les recordes. En aquell moment veia que ja tenia molt de passat i que en perspectiva, si havia tingut un temps de felicitat mentre el vivia, no m'ho havia semblat, o encara pitjor, ni me n'havia adonat. En un sentit més profund, m'havia destarotat la vida per sempre més, i a diferència d'en Vallès, no podia esmenar el meu pecat. Suposo que pertanyo a la colla de desgraciats que, per més que ho vulguem, no ens podem redimir, perquè no podem refer el que vam destruir. Aquí tinc la postal que venia amb el llibre.
tranquil·litzava. Això sí, et reservava l'anonimat, perquè no perdessis la dignitat mentre et clavaves la xeringa en un braç, al turmell o al coll, a Cantonís, al Gino o a la mina, davant per davant del Fòrum de les Cultures en construcció. La ciutat et mantenia anònim mentre intentaves dormir en un caixer d'un banc, tot i els sensors de temperatura que et detectaven avisaven la central i et feien la vida impossible pels intèrfons interns. Vet aquí la fúria de la ciutat, que tot s'ho enduia, però alhora tot t'ho retornava, com el reflux de les onades que s'automutilava i alhora es refeia, que segons el moment es donava totes les comoditats i perdia l'orgull d'altres temps i dedicava la seva força al seu cant de sirena, a trobar qui la volgués redimir. Vet aquí aquesta ciutat que queia, però que sempre es tornava a aixecar, que des dels romans es destruïa i reconstruïa, i que generava tota mena d'espècimens peculiars, de criatures estranyes, com el senyor Vallès, o com jo mateix. Doncs bé, espero que us hagi agradat després de tant de temps i aniré fent més vídeos. Espero que siguin potser com aquests o d'altres en els quals, si tinc temps i més imaginació, faci vídeos més exteriors o de plans en els quals m'agrada captar, i no tots els gravaré amb la càmera, però amb el mòbil, quan vegi un momentet, estigui passejant i digui, ostres, això m'agradaria colar-ho per al vídeo de SMR del pròxim llibre, o m'agradaria parlar també d'un tema de literatura en concret i intercalar més imatges perquè tampoc se us faci tan pesat. Aleshores també seguiré amb el podcast, que bàsicament aniré deixant també per tots vosaltres aquests podcasts o aquests ASMRs només en àudio perquè els pugueu escoltar i no cal que tingueu el YouTube engegat, perquè sé que surten anuncis constantment i això a vegades molesta bastant. Us volia dir que estic molt feliç ara mateix. Estic molt feliç perquè, a pesar o encara que hi hagi moments molt, molt difícils a la vida, em sap greu dir-ho i em fa molta ràbia, però de tot se'n surt. Inclús quan creus que no podries seguir endavant, sempre hi ha una forma. I no soc ningú per parlar així i no conec les vostres experiències i potser em digueu, no és possible, però de veritat jo crec que lo impossible no és només quan perds l'esperança de viure. Quan vius sempre hi haurà moments més agres, més amargs i també més dolços, però has de deixar viure, has de deixar que passi el temps, perquè si no, no ho veuràs mai això. I de debò, que sempre poden passar coses bones si estàs disposat a viure-les, o si tens ganes de ser feliç. I no sempre es pot estar feliç, no ens enganyem i no busquem una felicitat permanent perquè no existeix, però sí trobar un equilibri en el qual
és una de les molt, molt ignorades del nostre temps, en el qual crec que hem de saber avorrir-nos per poder pensar per dins qui som, què volem fer en aquesta vida, què ens agrada, què no ens agrada, què ens fa feliços, què ens motiva, què volem llegir, amb què volem omplir-nos en aquesta vida.